Molt bé, bona tarda. En nom, com a portaveu de la plataforma Aturem Hard Rock, agrair la vostra assistència en aquest acte. Aquest acte, principalment, serveix per exposar els motius pels quals creiem que no és adient el projecte del Hard Rock a territori del Camp de Tarragona, i allò, no? És per això que hem citat a diversos experts i referents acadèmics de diferents àmbits d'estudi, perquè ens expliquin des del seu coneixement acadèmic, no? Perquè ells creuen també que no és necessari, que no és adient i que no s'escau aquest projecte al nostre territori. A part d'això, també volem que aquest acte sigui un missatge al rector, perquè reconsideri el posicionament que va mostrar l'acte de la Cambra de Comerç quan va firmar el comunicat de manifest per demanar que estigués endavant el projecte de Hard Rock al territori. No? Nosaltres, des de la plataforma, considerem que la universitat pública no havia de donar suport a aquests projectes. La universitat pública és un espai d'idees crítiques que hauria de promoure uns valors, com ara la sostenibilitat, aspecte mediambiental, però també a nivell del turisme, de lluitar pels llocs de feina qualificats, i a part el tema de promoure la salut mental i la ludopatia. I creiem que la URB no hauria d'estar promocionant ni posicionant-se a favor d'aquest projecte, no? Però alhora, perquè també li volem fer veure que la comunitat universitària no té un missatge clar a favor, com ell diu, per posicionar-se, no? I per això estem aquí citant a veus dins la comunitat universitària per demostrar que no hi ha un posicionament ferm i que hi ha veus que, no? Que ens posicionen a favor de la plataforma per dir que no volem el Hard Rock a Tarragona. Dit això, dono pas a tres professors de la URB que ens desgranaran una mica els motius pels quals ens oposem a aquest projecte. Sergi Sadier, geògraf i professor associat de la URB. Aitana Galavarga, professora de dret de la URB i investigadora del CEDAT. I Antonio Pablo Russo, professor de dret de la URB. Moltes gràcies també a tots tres per acceptar de manera immediata la presentació en aquest acte i per tot el que feu i promoveu. Donem pas a l'explicació de les tres. Gràcies, Tano. Moltes gràcies, Anna. Començaré jo. I això, no? Una mica reiterar el que dia, que es vegi també que des de dins de la universitat no hi ha aquest missatge que va llançar el rector, no? Que la URB doncs, donava suport amb aquest projecte. I de fet, ens consta que aquest suposat vistiplau que va donar el rector no ha estat pres en cap òrgan de la universitat. És a dir, no hi ha cap acord que tinguem constància el Consell de Direcció de la Universitat, el claustre, l'espai rectoral, no hi ha cap posicionament. No? I, per tant, va ser una opinió expressada per ell, de forma, diríem, com a persona, però en nom, no? I d'alguna manera adherint-se, no? Com a universitat amb això. I l'esperit, entenem, no? D'aquesta sessió d'avui és aquesta doncs, aportació de veus diferents, no? Amb aquest posicionament acrític del rector, que sobretot se basaran en molts interrogants, més que en respostes o posicionaments concrets, perquè tot aquest projecte, no, històricament s'havia dit Barcelona World, ara conegut com Hard Rock, té més interrogants que no pas certeses. No? I d'alguna manera provocar aquest debat dins de la universitat i que també de cara en fora doncs, se vegi que realment no, la universitat no està posicionada com a tal i que cadascú és lliure d'opinar el que li sembli al respecte. No? I que en tot cas, no, la universitat, l'Unió Valdes podria posicionar sobre aquest tema, com de tants altres, però entenent que la universitat és un espai de recerca, aquest posicionament hauria de ser basat, no, en una recerca, no, en uns estudis, en uns dades, en unes contraposicions, no, de punts de vista, i llavors doncs, arribar a una conclusió, no, i fruit d'un debat, també dins de la pròpia universitat, podria arribar a dir coses, no, sobre coses que passen fora, però no de forma crítica, no? Perquè si no deixem molt mal lloc a la universitat, no? Que es pot dir, jo estic a favor d'això, ja, però en quines té bases, no? En quin impacte valores, no? aquest posicionament? No poden fer res, perquè realment quan anirem veient, darrere d'aquest nom, d'aquesta idea de Barcelona World, Hard Rock, no hi ha massa cosa, no? Més enllà d'un procés, no? Bàsicament, no? De compra-venda de terrenos, no? I aquesta és la part on jo em centraré.
He fet una mica de presentació per intentar resumir, no dispersar massa. I sobretot al començament dic que jo no sóc expert en turisme, no, el meu camp d'expertesa no és el turisme, no? I això diguéssim que és una activitat se suposa que està vinculada al sector turisme, al sector turístic, no? Però encara que volgués investigar això des d'un punt de vista turístic seria gairebé impossible perquè no hi ha cap projecte, ningú ha vist encara cap projecte. Però no projectes, que ni tan sols han vist cap pla de negoci, no? Que és allò previ que es fa, sobretot en aquest tipus d'inversions, quan tu vols desenvolupar, no? un projecte. Per tant, ni hi ha projecte ni hi ha pla de negoci, per tant, tot el que es parla i sentim a parlar són posicionaments i expressions que, depèn de qui ho diu, no? Doncs va dir que si no sé quants llocs de treball, que si no sé quantes hectàrees, que no sé quants milions d'inversió, però això escrit no està enlloc, ningú ho ha vist. Per tant, si vols fer una valoració crítica, encara que volguessin, des del punt de vista del projecte, no la podríem fer perquè no tenim tota aquesta documentació. El que passa que sí, doncs, que jo com a geògraf puc opinar, no?, i opino sobre aquesta idea, no?, sobre aquest concepte i sobretot des del punt de vista de l'encaix territorial que pot tindre aquesta idea, no?, aquest projecte. Tot això arrenca, com ja sabeu, no?, fa 10 anys, perquè el temps passa ràpid, no?, quan hi havia tot aquest debat de Lovena, que si Barcelona, que si Madrid, i d'alguna manera, no?, amb aquest joc preelectoral que hi havia en aquell moment, no?, doncs, d'alguna manera el Mas necessitava en aquell moment, doncs, sortir amb un projecte il·lusionador, un projecte de país, i també, doncs, per fer una mica de contrarèplica al tema de Madrid, i, de fet, un dia abans de que l'Adelson anunciés que Lovegas, doncs, ho volia fer a Madrid, que era poc que no s'ha acabat fent, 18 dies abans de la convocatòria de les eleccions del 25 de novembre del 2012, i per tant dos mesos i mig abans de les eleccions del 25 de novembre del 2012, va fer aquest anunci, no?, de que Barcelona vol. En aquell moment, doncs, això va sortir, no?, amb el tema de Barcelona vol. Això ha canviat, no?, aquest context polític, si voleu, res diferent. Però hi ha un context que no ha canviat, no?, que és el context econòmic i els interessos particulars que hi ha en aquests terrenys. Penseu que la Caixa és la propietària de la meitat dels terrenys del CRT, de tot el complex recreatiu i turístic, de allà del Camp de Salou. Són unes 800 hectàrees i a dia d'avui la Caixa, doncs, és propietària, o si més no en aquell moment, i entenem que encara no és, no?, propietària de la meitat de tots aquests terrenys. La meitat que, diguéssim, està allà edificada, el que seria el centre recreatiu Aventura, els hotels i una part de l'organització, els camps de golf, no? Això s'ho ha anat venent la Caixa. O sigui, la Caixa quan peta la bombolla immobiliària i ja veu que les expectatives de negoci aquí s'han acabat, de fet la Caixa aquí venia a fer negoci immobiliari, i això no ho dic jo, sinó que això ho dia l'Antoni Grifal, que va ser el director, bueno, conseller de la Caixa, delegat per temes de Port Aventura, quan se va inaugurar, algú que vulgui buscar la biblioteca ho trobarà, quan se va inaugurar el parc temàtic a l'any 95, crec que va ser. Hi ha unes declaracions, no recordo si el Diari de Tarragona o La Vanguardia, aquell dia, i ho diria textualment, que era un titular o un extracte de la peça, diria: el negocio no está en el tío vivo, sinó quan podrem urbanitzar tot això. No? O sigui, les intencions de la Caixa ja es veia clarament que no era fer negoci amb el nombre d'entrades venudes i la quantitat de vegades que la gent pujaria al tío vivo, com diria ell, sinó quan darrere d'aquest caramelo, no?, d'aquest punt que sempre es posa en una gran promoció immobiliària, que a vegades és un camp de golf, a vegades és una pista d'esquí, a vegades és un parc temàtic, darrere hi ha el negoci, no?, el negoci és poder organitzar. Primer fem el parc de l'aventura, la segona fase era fer els hotels, que els vam fer, la tercera fase, que era quan volíem fer el negoci, era l'organització. L'organització la fan entre el 2006, que se'ls aprova el pla director urbanístic, i el 2008, físicament, si aneu per allà, no s'hi pot entrar a tot arreu, està tot molt ballat, però se pot observar els carrers, les aceres, les faroles, els arbres, tot això està allà. I peta la bombolla immobiliària del 2008 i es queden amb l'empastre allà de l'organització que no poden vendre. I en aquell moment la Caixa comença un procés de desinversió d'ella. I és quan comença a vendre's la Port Aventura, es va vendre a uns italians, ara ja no sé de qui és, perquè em sembla que ara que hi ha de març, se ven els hotels, i clar, li quedava en pas trellada una urbanització feta, no?, amb una cosa que va perdent valor, que ja no té el valor previ a petar la bombolla immobiliària, i representa que això són uns actius tòxics per la Caixa, són coses que li fan perdre diners dins del seu sistema financer, no? I per tant el que busca és treure-li això del damunt, no? I el que fa en un primer moment és buscar uns tontos útils, per tant l'expressió,
que va ser doncs, els Nuevos, no? Que el Tonto segurament no tenia un pèl, no té un pèl, perquè montés una idea, que era això del Barcelona World, que al final era una web, amb unes imatges molt boniques i això, perquè anés a buscar calés a nivell inversors, a nivell mundial, i a veure si aconseguia empalomar-los el mort d'aquests terrenos. No? Tot això era el conegut com a Barcelona World, i això fracassa, no? Perquè aquest Bañuelos doncs, va tombar pel món i no troba gent que vulgui ficar diners amb això, i al final tot allò acaba diluint-se en res. I és quan tot això es reinventa, no? I és quan apareix l'Incasol, és quan l'Incasol doncs, pren protagonisme en tot plegat, en dir, doncs, bueno, ja els adquirirem naltros aquests terrenos, i aquests terrenos doncs, ja els vendrem amb algú, i traurem un concurs, no? Recordeu que es van presentar inicialment tres interessats, no? Els Harrog, per altra banda hi havia Melco, i els altres eren Peralada, no? I al final d'aquests tres només va haver Harrog, que al final va fer una miqueta doncs, tots els passos, els altres ja es van retirar, i estem amb això des de l'any 1517, no? És a dir, tot això del Barcelona World va quedar mort, no? I ara van optar per una altra tàctica, no? Que és intentar vendre aquestes 400 hectàrees per peces, no? I ara ja estem parlant, no? Ja veiem, doncs, d'una sola peça, que és aquesta peça de 150 hectàrees, amb un compromís de compra per part de la Generalitat per valor de 120 milions d'euros, i que tot això està supeditat a l'aprovació d'un pla director urbanístic, no? Al final, això de que la Caixa està retirada de la zona, ja ho deixava entreveure, no? La Vanguardia aquí entre línies, a l'any 14, no? Diu, aquesta operació de la Caixa, no? Doncs, no? Aconseguís vendre's uns terrenos, no? En un context que el preu del sol doncs, està perdent valor, no? I la Caixa està perdent diners, efectivament, dins del seu sistema, no? de balanços, guanys i pèrdues anuals. Clar, el nom de la cosa no entrarem, no? Lo de Barcelona World va ser un esperpent, no? Vull dir, Barcelona World, una cosa que no estava ni a Barcelona, no? Que perdia tothom amb això, no? Perquè al final està la marca Barcelona, si voleu, doncs també perdia, no? Vull dir, no ens entrarem massa en això. Ja es veia que això era un producte, si voleu, totalment desterritorialitzat, no? Perquè ja el mateix posar Barcelona en un projecte que no es fa ni a Barcelona, doncs és una cosa que ja demostra que és un producte turístic, en aquest cas, si se li vol dir producte turístic, que està fora de lloc, no? Fins i tot, fixeu-s'hi, declaracions del Tries, l'any 13, dient és una loteria que això se n'hagi anat a Tarragona, i veu aquell, quan era alcalde, i va dir, jo no poso un duro, ni se me podria posar un duro amb això, per allò que diem sempre, no? De dir una cosa bona, ningú la vol deixar escapar, no? I Barcelona, doncs, és un gran acaparador de grans inversions, és el que intenta fer, no? Si això hagués sigut bo, o des de l'òptica de la marca Barcelona, ho haguessin considerat bo, no ho haguessin deixat escapar, i en canvi de saber dir, no, no, hòstia, quina sort que és perquè això vagi cap allà baix, fixeu-vos en el bo que arriba a ser tot això que ni Barcelona ho volia. Clar, llavors, això el Paolo hi entrarà més, entenc, no? Que el xic es dedica més a temes turístics. Clar, aquí penseu que portem 20 anys o menys, no? amb totes les inversions públiques, des del Patronat de Turisme de la Costa Daurada, els diferents ajuntaments, associacions hoteleres, les polítiques turístiques de la Generalitat, han anat encaminades a descongestionar, no? a fer un turisme més familiar, a fer un turisme que integri els recursos del territori, no només el sol i platja. Portem milions i milions d'euros invertits en intentar canviar la imatge, i justament aquest projecte, tant el Barcelona World com ara l'anomenat Tarroc, el que fa és anar a la contra d'aquestes polítiques públiques. Per tant, al final podríem dir que fins i tot això és un malbaratament de recursos públics, perquè, que coneguem, no hi ha cap pla estratègic de turisme, no hi ha cap pla de cap municipi, no hi ha cap pla turístic de res que dins de la planificació tingui aquesta infraestructura. Perquè justament les polítiques turístiques han anat al revés, no? A descongestionar, a desmassificar, a no acabar de posar més gent, no? En aquests entorns tan densificats com Salou, Cambrils, no? o Pineda. No? Llavors, Barcelona World no entra dins de la lògica d'aquesta renovació, d'aquesta reconversió de la destinació Costa Daurada, no? I per tant, el que fa és perjudicar, no? Encara més, i des del punt de vista ambiental, i això la Itània també parlarà més, el que fa és continuar incrementant aquestes externalitats negatives, no? Les destinacions turístiques denses, on són les grans consumidores d'energia que no es produeix en aquesta zona, són les grans consumidores d'aigua que no es produeix en aquesta zona, o que no tenim en aquesta zona, que es porta de l'Ebre, i per tant el que fa és intensificar, no? Aquestes externalitats negatives. I doncs, aprofundim aquest monoconreu turístic, no? de destinació de sol i platja, de conglomerar, no? Al voltant de Salou, Papineda, Cambrils, encara ficar més densitat, no? Però
el que s'està fent és intentar anar cap a un model turístic diferent. No? Fins i tot això podríem dir que és un model que acaba transgredint les pròpies normes de planejament i les pròpies normes urbanístiques. El pla territorial parcial del camp que es va aprovar l'any 2010, no? Després de molts anys que tocava fer-ho, doncs fins al 2010 no es va fer en cap moment preveu cap cosa d'aquestes allà. No? Vull dir, per tant, al final, no, a través dels plans directors urbanístics, el que es va fent és un planejament a la carta, no? De dir, doncs, bueno, anem habilitant el que a cada moment doncs, una empresa, en aquest cas, una iniciativa doncs, com Ferrol, en el seu moment era la Llei de Barcelona, vol, doncs necessiten, doncs ja li farem un planejament a la carta. I hi ha un tema important, no? Que és el tema d'incrementar el risc associat a l'entorn del polígon químic sud. No? D'aquestes qüestions que hi ha aquí, jo crec que en dos imatges o dos diapositives entendrem que inicialment, i ara no sé, perquè no he anat seguint tampoc recentment com s'han posicionat tots aquests agents, però inicialment l'associació de Vera de Salou Cambrils estava en contra d'això. Perquè justament ens analitzàvem, dius, hòstia, portem 20 anys que ens diuen i nosaltres volem avançar cap a un altre model turístic i ara ens surten amb un projecte, amb una idea, que el que fa és intensificar allò del qual ens volem desprendre. No? I inicialment aquesta associació va ser molt clara, de dir, això no encaixa amb el nostre model turístic, això al contrari, ens pot perjudicar. No sé com ha revolucionat aquesta gent i com han anat envellint, no? Però d'entrada no ho veiem gens clar, tot això de Barcelona. No? I el tema del risc químic, jo crec que és important i que tenim un abans i un després del que va passar a Icoxe per allà dos o tres anys. No? Aquí veiem no, la secta ja té incorporada no, una planificació que parla d'una zona d'intervenció que fixeu-se, hi ha la secta del nucli de Salou, són aproximadament uns 5 quilòmetres des d'un punt central del polígon químic sud, no està fet des del perímetre, sinó des d'un punt central, és aquest cercle que veieu aquí fora, que són uns 5 quilòmetres, que estava sobretot pensat, estava com una zona d'intervenció, es diu, però estava més pensat per temes d'escapes, no? De núvol tòxic, no? de confinament, de bueno, la gent se tanqui a casa, deixem passar el núvol i veurem què passa i això. Clar, però Icoxe, que va expulsar una placa d'una tonelada, de 1.000 quilos, a 2,6 quilòmetres, ha fet canviar el paradigma de la seguretat al voltant del polígon químic. I si mirem els 2,6 quilòmetres marcats des del límit exterior, aquí sí, això ho he calculat jo, però he posat 2,6 quilòmetres, que és aquest perímetre roig interior que veieu, des del límit exterior d'aquestes diferents peces que conformen el polígon químic sud, i veieu com tot el Port Aventura està dins dels 2,6 quilòmetres i tots aquests terrenos, que és aquesta L que fa aquí, que són aquests 150 hectàrees, no? Que ara doncs estem parlant, no? d'aquests 150 hectàrees que es vol vendre a la Caixa, que és on aniria això del Barcelona World al seu moment, on aniria això del Carroc ara, doncs cau totalment dins dels 2,6 quilòmetres. Per tant, jo vull veure qui és la guapa o guapa que signa qualsevol autorització aquí dins ara. Vale? O sigui, el pla de la secta encara no establir cap nova delimitació ni cap res, però jo entenc que estan treballant en ell, perquè és que si no ho estan fent és una deixadesa de funcions de l'administració pública de molt cuidado, perquè clar, ara ja sabem què és el que pot arribar a passar, potser no passa mai més, no ho sabem, però si aquella xapa aquell dia, en vez d'anar cap allà, se'n va cap a en una altra nau, evidentment, no? Es toca aquí i cau al mig de Port Aventura, ple estiu, que ja ho explicaré la carnisseria que podria haver fotut, i l'impacte internacional que hagués tingut això. Sí? No és el mateix que va caure, doncs, lamentablement, a casa d'una persona que la va matar, i només va ser una persona, diguéssim, afortunadament, dins del drama que hagués pogut causar, però imagineu-vos això, que això cau en un altre lloc. No? Per tant, jo entenc que això farà canviar el paradigma de la seguretat, que això s'acabarà transposant sí o sí al planejament territorial i al planejament urbanístic, i que des d'aquesta òptica, a dia d'avui, autoritzar qualsevol cosa dins d'aquest radi és d'una responsabilitat enorme. I jo vull veure qui és el guapo o guapa que s'hi va dar a qualsevol tipus d'autorització quan s'hauria d'estar fent el contrari aquí, és descongestionar, mirar que no s'hi posi més gent per temes de seguretat pública vinculada, en aquest cas, a la petroquímica o a la refineria.
Tot això es va anar desmuntant com un castell de naipes, no? És a dir, aquí van començar a dir que hi hauria cinc àrees, que si el Barcelona Dream o Barcelona Lliles o Barcelona Top Down, eren cinc àrees que havien d'omplir totes aquestes 400 hectàrees, i tot això ja els mateixos anys que encara es parlava de Barcelona World va acabar reduït a una petita part, no? Que es va acabar, era la part del Barcelona Dream, que és la peça on, on ara doncs, la Generalitat vol intervindre, és aquesta L famosa, que són les 150 hectàrees, però l'últim projecte que es va parlar de Barcelona World i del que s'ha parlat del Hard Rock són 14 hectàrees, seria una peça d'unes 14 hectàrees, que són molt, són 14 camps del Barça, 14 camps de futbol. Doncs aquí és on aniria això. No? I els llocs de treball. Jo vaig arribar a veure i llegir 17.000 llocs de treball que es creen. Quina poca vergonya dir, des de lo públic, que en un context de crisi, quan molta gent ho està passant malament, generar aquestes expectatives, aquestes il·lusions a la societat. De dir, no, no, és que ara fotrem això i aquí hi haurà feina per tots. Això és, una, des del meu punt de vista, un autèntic insult a la ciutadania. Però és que no és de fa anys això que se'n parla. Aquesta setmana passada, dia 10 de febrer del 23, la presidenta de la Cambra de Comerç i Guitarra encara va parlar de 12.000 llocs de treball. A dia d'avui. A dia d'avui. Això és un insult a la gent, perquè està generant unes expectatives que molt probablement, encara que es fes el carro, que jo crec que no es farà, ho veurem, encara que s'arribés a fer, en cap moment arribaria a generar 12.000 llocs de treball. Home, si suma, va sumant, un any 1.000, l'any que ve 1.000, doncs per dos anys serien 12.000. Però en cap cas són 12.000 llocs de treball. Recordo que va haver un moment que fins i tot van obrir borses de treball als ajuntaments on feien anar la gent a apuntar-se allà. Això és una autèntica vergonya, jugar amb la misèria i les expectatives de la gent. I s'ha de ser molt curós, vull dir, quan, amb l'època que ens ha tocat viure aquests últims anys i el que estem vivint, i també a pitjor segurament, anar generant aquestes falses il·lusions, no? La gent, no, tranquils, bé, això, 12.000 llocs de treball, per favor. Al final, i vaig tancant, i ja dic, el Paolo, el tema de turisme, ja ho dirà més, és a dir, el que ens estan plantejant, no, és, anem a ficar més totxo, anem a ficar més turisme intensiu, que és segurament part del que ens ha portat on som ara, no? És a dir, tot aquest boom immobiliari, tot aquest boom turístic, totes aquestes congestions, és en part el que ens ha portat, no? A la crisi que ja estem permanentment des de l'any 2008. No? Per tant, sortir d'aquí, no? amb el mateix, doncs sembla que no sigui el més encertat. També hem de tenir en compte que aquest model de casinos estava pensat, o està pensat, però és que és impossible que funcioni, amb l'arribada de clients internacionals. És a dir, aquesta gent no farà un negoci amb els quatre ludòpates que es puguin viciar a jugar a les maquinetes del joc dels que són de per aquí. Això és impossible, no surten els números. Han de portar molta gent de fora. I en aquell context es dia, no, és que aquí vindran els russos, que ara no vindran, no? O vindran els xinos. Clar, és que els xinos estan tots tancats a la Xina, ara no surten gaire tampoc. Clar, i dius, i quin negoci farem amb això? O sigui, és un model de negoci pensat en la globalització, quan les coses anaven bé, bueno, no anaven bé, però el gran capital doncs anaven bé, que la gent movia molt, i per amunt, i per avall, i tot que era fantàstic, però ara això ja no va així. I a més, hi ha un tema que ho està greujant, que és el que és energètic, és a dir, és un model que amb barrils, amb barrils de petroli, al voltant dels 100 euros, és un model que això no funciona, perquè l'economia, ja ho veieu, està en recessió i més que hi anirà, i a més, tot s'encarirà, i tot s'estancarint, ja ho veiem, i per tant, la gent deixarà de moure's tant. I ja dic, aquí el model de negoci està barrejant amb els milionaris xinesos i amb els milionaris russos, i no estan ni els uns ni els altres. Per tant, és impossible que amb la gent del territori que pogués anar eventualment a jugar els quartos allí, aquesta gent faci negoci. Per tant, és un model totalment fracassat. No? Com a conclusions, no? Al punt de vista, jo crec que estem davant d'una mera transacció immobiliària. És a dir, jo crec que això del Pla Hard difícilment ho veurem. No dic que puguin arribar a fer un hotel, que li diguin Hard Rock i fotin la guitarra aquella i no sé què més, un hotel normalet, i fotin un casinet com algun que hi ha per aquí a Tarragona, no? Un quatre taules allà i ja està. Jo no dic que això no pugui passar. Però el que és això del Barcelona World, aquest gran projecte, això jo crec que això no es farà. El problema que jo veig amb això és que la Generalitat ha assumit
un compromís amb la Caixa, signat, que això està signat, pel qual l'Incasol se fa càrrec, no, d'aquestes 150 hectàrees i les adquirix per 120 milions d'euros, de diner públic, de diner nostre, de diner de tots. I en el cas que s'arribés a fer algo aquí, serien aquestes 14 hectàrees, i què en podrien de les 136 hectàrees restants? Serien públiques i continuarien criant herba, no? I arrossar i matollars com està passant allà, que és de tot qui vol, és un botjado que allà ara mateix. I llavors, clar, amb el context de crisi que estem de tot actualment, voleu dir que la prioritat d'un govern és gastar 120 milions d'euros en comprar uns terrenos per fer no se sap què, i que en cas que es fes allò que diu que es farà, continuarem tenint 136 hectàrees a la Generalitat allà a Rian Herbert? I em sembla que això no ha de ser la prioritat d'un govern, crec. Clar, jo penso que lo lògic seria que després de 30 anys d'haver constatat que allí no s'ha desenvolupat l'interès públic que va al seu dia justificar l'expropiació forçosa, aquí hi hauria d'haver un replantejament des de lo públic, de dir, escolti, si vostè durant 20 anys no entrem a discutir si allò va estar ben executat o no, però bé, hi ha un interès públic, ens expropiem. Si vostè al cap de 30 anys no ha desenvolupat l'interès públic, no, és que ha tingut 30 anys per fer-ho, doncs pot ser que replantegem des de lo públic de o bé retornar, si ho volen, perquè igual un propietari que diu, escolta, jo no vull això, no? Si ho volen, retornar-los això, evidentment, ho hauríem pagant, no?, el preu que se'ns va pagar al seu dia, o bé des de lo públic i iniciar un procés de poder d'expropiació o bé d'adquisició a un preu, diguéssim, ajustat al que el seu dia es va pagar. Perquè la Caixa aquí fa un pelotazo. Multiplicarà per 3 o per 4 el valor d'aquests terrenys. Si ho va expropiar per 2, no, o per que sigui, doncs ara s'ho vendrà per 120 milions d'euros. Clar, això no és just. Això no és, vaja, no em sembla just. I per tant, aquí, des de tota òptica, el que s'hauria de fer és intentar recuperar aquests terrenys per no, potser no deixar-los com estan, sinó reconvertir-los en arbres, sanejar-los o arreglar-los, dignificar-los si voleu, però ficant-hi poca gent, o gens de gent, espais, usos temporals, no? Però no ficar-hi edificacions ni res, perquè el tema del risc químic, sobretot, i si voleu des del públic, no? La Generalitat podria iniciar un procés d'expropiació sobre la Caixa, de dir, mira, vostè ha tingut 30 anys, no ha fet res aquí, doncs ara això passa al públic. Posar a disposició dels propietaris, si un propietari ho vulgui recuperar, doncs pagant el que se'ls va donar, ho podria recuperar i tornar a comprar garrofers o no, ho faci el que vulgui, o des del públic anar a una mena de gestió, diguéssim, de baix impacte o de baixa intervenció i generar aquí una zona, com ja es preveia l'any 2004, amb el pla director de les activitats turístiques i de la química, i el pla director aquí del 2004, que justament va intentar posar pau entre la química i el turisme, creant una zona, diguéssim, neutral, no? Que és aquesta zona, justament, no? De dir, no entreu ni uns i els altres, aquí hem de fer una zona de pacificació, que és aquesta rampa, no?, que hem construït des de Vilaseca fins a la Pineda i que inclou els terrenys adjacents a la petroquímica i a l'espai turístic. I això no es pot densificar més, no? És una mena de pacte tàcid que es va arribar en aquell moment, que es va concretar en algunes directrius del pla director, i que per tant la vocació que s'havia donat en aquell territori, en aquest espai de frontera, és no urbanitzar més, no densificar més i deixar-ho com està, si voleu, dignificant-lo, ficant-hi alguna mena de parc urbà o recuperant-lo com a espai natural, eh? Però no mai a posar-hi més densitat de població i d'activitats econòmiques. Jo ho deixo aquí, a continuació parlarà el Paolo, no? I després la Icana, i en tot cas al final, com que he parlat molt ràpid i he tocat molts temes, doncs, si hi ha alguna cosa, doncs ho podem comentar. Pues moltes gràcies per convidar-nos per passar a castellà, que estic més còmode. I al Sergi, agrair-li que va dir ja el 90% de les coses que hauria de dir jo. I molt millor de com ho hauria fet jo. Doncs jo me limitaré a unes quantes observacions addicionals. Aquí hi ha un problema per un acadèmic, inclús, no? Un problema d'intentar entender muy bien el plano de lectura de todo esto. O sea, tenemos que hablar de lo que ha pasado hasta ahora y del proceso y de cómo hemos llegado hasta aquí o de lo que dicen que se va a hacer. Y se pueden separar las dos cosas, yo creo que es muy difícil hacer.
sea, todo lo progreso que ha explicado muy bien el Sergi, el efecto farol, el efecto anuncio, de toda la cadena, la sucesión de anuncios, inversiones, tenemos Veremonte, tenemos un chino, tenemos a Roca, no se puede extrapolar del juicio, la evaluación que hacemos sobre el momento en que estamos ahora y nos llama, nos interpela a expresar una opinión, incluso como universidad. Sobre esto luego volveré a hablar. Efectivamente, cuando tú enseñabas antes el PowerPoint, decías el tocho para salir de una crisis, y estábamos hablando de la crisis de hace 15 años. Pero ahora hay otra crisis. Y las cosas casi no han cambiado. Es una crisis muy diferente, una crisis que ha tenido impactos muy diferentes en el turismo. La crisis anterior, el turismo era la única industria que había resistido de la crisis y se delegaba al turismo la función de salvar la economía del país. Hoy, con esta crisis, el turismo ha tenido un derrumbe y el Estado tiene que salvar el turismo de cualquier manera. Y todo esto secuestra el debate político en Cataluña, Barcelona, en España, en el sur del Mediterráneo, en el Mediterráneo en general. O sea, cuando durante la pandemia mucha gente decía, ay, qué vulnerable que somos los lugares turísticos, los destinos turísticos a todo esto. Hay que plantear un cambio de modelo, y es un cambio de modelo que encaja muy bien con también pensar a la lucha global contra el cambio climático. Hay la oportunidad de repensar muchas cosas sobre la dependencia de nuestras economías del turismo y de cómo el Estado se ha puesto al servicio del crecimiento del turismo. Y el caso de Barcelona es un caso metafórico, bueno, un caso ejemplar de una ciudad que en un determinado momento se ha puesto al servicio del turismo, el famoso modelo Barcelona, que ha empezado como vamos a usar el turismo para cambiar la ciudad, después de pocos años ya se ha convertido en el turismo está usando la ciudad para reproducirse continuamente. Pues cuando llegamos a la pandemia hay este debate entre cuatro académicos, hay 4.000 artículos en las revistas que dicen ahora hay que cambiarlo todo, y seguramente los que antes estaban en contra de cambiarlo todo ahora estarán a favor porque han visto que le va a terminar el negocio. Y pero cuando haya el día que ha vuelto el turismo, este debate ha salido completamente del discurso público, del discurso político. Hemos vuelto a hablar de expansión de aeropuertos, de olimpiadas, como si todo esto no hubiera pasado, y olvidándonos de los últimos 20 años, de todos los problemas relacionados con el crecimiento turístico desbaratado y barato, que es el modelo económico de este país y de muchos otros. Yo soy italiano, en Italia no es muy diferente que aquí. Pues entonces, hablando de lo que ha pasado y de cómo se ha llegado hasta aquí, la cuestión es, ¿se puede hacer borrón y cuenta nueva y ahora opinar de un proyecto fantasma? ¿O hay primero de todo que aclarar las responsabilidades políticas y lo que hemos perdido o ganado o perdido en todo este proceso de llegar hasta aquí? Yo me acuerdo perfectamente todo lo que decías tú, Sergi, los 17.000 puestos de trabajo de Masculei, el Calvete que venía al círculo de lectores de Reus enseñando una diapo de una cosa alucinante de rascacielos con hierbas en los rascacielos, diciendo esto es un proyecto muy sostenible, ¿no? Él sabiendo perfectamente en aquel momento que era un proyecto totalmente irreal. Y hasta ahora, yo me he ido buscando, me habría gustado quizá montar algo más espectacular, he ido buscando un poco en YouTube, he encontrado un debate de 2014 entre el Batetta, que es el paladino número uno de todo lo que ha pasado hasta aquí, y el aragonés jovencito, con el aragonés diciendo prácticamente las mismas cosas que estamos diciendo nosotros hoy. Y me pregunto qué ha pasado que ahora se haya comido la posición, como los hoteleros de Salou aparentemente se han comido
una cosa que es totalmente contraintuitiva. No hay nada nuevo en esta fase sobre los supuestos y los motores discursivos de lo que ha pasado, pero yo creo que quizá se ha hecho poca énfasis sobre el hecho de rendir cuentas, incluso antes de empezar a hablar y si se aprueba el PDU. Políticamente esto, por ejemplo, nos ha costado una rebaja de la fiscalidad sobre el juego, que en aquel momento se defendía diciendo vamos a bajar los tipos de impuestos sobre los casinos, sabiendo que aquí se crea un macro casino que va a ganar muchísimo dinero y se compensará, y ahora el macro casino ya no está porque este casino es mucho más reducido, y entonces aunque exista, el efecto global será que la Generalitat perderá un montón de dinero de tasas, de fiscalidad sobre el juego de azar. Y yo diría más en general el secuestro por parte de estas fantasmadas del verdadero discurso político y de planificación territorial que se tendría que seguir haciendo como se había empezado a hacer hace 10 años, sobre todo que tiene que cambiar el modelo turístico en este país, en España. Ahora estamos hablando de Cataluña, y Cataluña en un determinado momento se había puesto la pila diciendo este modelo no va a durar, no es que no sea sostenible, esto habría que ser muy refinados para entrar en cuestiones de sostenibilidad, pero este modelo no va a durar, el modelo de turismo masivo de sol y playa en la costa no va a durar, lo saben todos desde 30 años. De hecho, los destinos turísticos típicos españoles de sol y playa resisten, mantienen sus tasas de ocupación, con a veces siguiendo desde el punto de vista de la temporada, porque las últimas tendencias prepandemia de la temporalidad del turismo en la Costa Dorada son adversas, o sea, son cada día más concentrados, cuando antes, en cambio, había habido una extensión de las temporadas, que es un modelo más sostenible. Se llega, bueno, ya no me acuerdo lo que estaba diciendo, pero se llega a este punto y ya puede decir algo muy genial. Modelo turístico de sol y playa por cambiarla, y ahora estamos hablando del modelo opuesto. Entonces, sí, entramos en un segundo ámbito analítico, que es el problema el tema del CRP, ¿no? De tener que hacer algo en este sitio, y habiendo obviamente llegado a conseguir las condiciones legales y urbanísticas para poderlo hacer, cosa que al momento actual todavía no lo es, pero ahora damos por supuesto que en un determinado momento esto se desencalla porque se comen los informes negativos, porque todo sigue el curso que exigen los promotores del proyecto. Bien, pues la cuestión es precisamente la que estaba diciendo Sergi. En un contexto de transformación, de cambio, de estrategia territorial para llegar a un modelo diferente, en un contexto, yo insisto mucho, desde hace décadas, pero sobre todo en los últimos años, se ha invertido mucho dinero europeo y se ha gastado bien en potenciar el interior, el turismo de interior, en infraestructuras, en apostar por un modelo de baja densidad y de alta calidad, de generación de valor basado en los recursos del territorio, en una filiera de valor que hace que la prosperidad que se genera del turismo se distribuya de forma más o menos justa en la sociedad, sabiendo que el turismo es uno de los sectores económicos que tiene más problemas distributivos, que hay muchos, pocos que ganan y muchos que pierden del vivir y trabajar en un lugar turístico. Bien, sabiendo todo esto, esto claramente es un paso enorme atrás. Es apostar en un modelo perdedor, es volver a los años 80, 90, cuando había una confianza difusa sobre la idea que este modelo turístico había sido ganador por siempre, que se podía expandir, que no habrían turbulencia de mercados tales que nos tendrían que hacer repensar todo esto. Yo esto lo veo como un modelo, no sé a vosotros, pero cuando veo la guitarra, yo pienso esto es
años 80, New Jersey. Es lo que es. Y de alguna forma, también creo que se hace porque en este país estamos acostumbrados que en muchos otros ámbitos del desarrollo económico del territorio hay una cierta capacidad de planificar, de pensar en forma estratégica. Cuando hablamos de turismo siempre es intentar hacer un favor a la industria y no se sabe muy bien por qué. Bueno, se puede explicar a través de la ciencia política, no sé, incluso de la sociología política, pero es la dependencia del Estado del turismo llega al punto de que cualquier cosa salga del sector turístico, ahí hay un Estado, un gobierno, unos ayuntamientos que hacen posible que esto se haga. Y muy pocas veces la iniciativa estratégica, la iniciativa de planificación viene del Estado. No sé si me explico. Cuando en cambio hay modelos alternativos, muchos otros países que ya han encarado bastante bien la transición del modelo económico turístico, teniendo en cuenta que estamos en una fase de mucho cambio climático, de necesidad de dignificar el trabajo. Esto también me gustaría hablar un momento de trabajo en este momento. Entonces, lo que tenía sentido en los años 90, PortAventura, por ejemplo, sé que hay muchísimos detractores de PortAventura en el sentido de cómo se ha creado este proyecto a través de la expropiación y planteando la semilla de reforzamiento de un modelo que luego no ha durado. Pero es indudable que PortAventura en su tiempo ha marcado un antes y un después en la trayectoria de evolución de este territorio, que ha hecho que, por decirlo, que Salou no sea Lloret, o que Salou no sea Torremolinos. Algo sí que ha hecho. Ha sido un importante motor de dinamización, de cambio de marca, de innovación, de colaboración con las empresas del territorio. Estos son los años 90 y el efecto PortAventura ha durado 20 años, 25 años. Pero ya había llegado al límite. Claro, lo que tiene que venir después, un ejemplo de todo esto es el Ferrari Land. El Ferrari Land ha sido un fracaso clamoroso, por lo que se lee. O sea, habría tenido que ser una nueva fiesta para rejuvenecer la oferta, para complementar la oferta de PortAventura. Nadie sabe ni que existe el Ferrari Land. El capital también falla, ¿no?, en estas estrategias de dominio territorial. A mí me da la impresión que este tipo de efecto de los años 90, que se buscaba en los años 90, en los años 2020 se tiene que buscar un efecto completamente diferente. Entonces ya no funcionaría de PortAventura, funcionaría otra cosa. Y pierde muchísimo el sentido la creación de un macro complejo turístico en una zona que ya tiene problemas a sostener el negocio que tiene. Y yo creo que precisamente por esto que los hoteleros en un primer momento del debate en Salou no estaban claramente a favor del proyecto, porque claro, no había un nuevo producto ahí. Simplemente había más camas hoteleras, más casinos, pero bien, el mismo tío que va en un hotel en Salou había ido en el... No es un nuevo producto que de alguna forma justifique que haya un crecimiento general de la actividad turística. Yo creo que esto se ha perdido también un poco de vista, aún más cuando hablamos de la CROC, que es un proyecto más pequeñito, entre comillas, pero seguramente no algo que va a cambiar la marca turística o el empujón turístico. Si la hace cambiar, es el peor, en el sentido de que la Costa Dorada Central, sobre todo, había apostado muy fuertemente por el turismo familiar, el turismo de calidad, bueno, calidad de los establecimientos, pero también calidad de las prácticas turísticas. Se habían librado del Salón Festa, han apostado por el turismo deportivo, bla, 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 y ahora le entra esto, y esto es un paso atrás importante hacia la marca de que se estaban librando. En todos casos, yo creo que estas cuestiones se tendrían que haber estudiado
incluso antes de llegar a formular la posibilidad de un CRT en este sitio. O sea, la capacidad de decir bien, con estos solares, bueno, independientemente del hecho de controlar la caja o no, ¿qué se puede hacer para que sea bueno para el territorio, para que acompañe una evolución positiva del modelo territorial y del modelo turístico? A lo mejor ahí el parque natural o alguna cosa del estilo habría aportado más valor al producto turístico local que no lo que se estaba planteando hacer entonces. Y claro, todas estas decisiones no han salido de estudios. No hemos visto nunca un estudio de impacto bien hecho, con números reales, excepto un estudio de la Ley Virginia, donde se hacían cuatro cuentas. Lo puedo decir porque el autor del estudio me lo ha confirmado, y he hecho cuatro cuentas con números hipotéticos, basado en multiplicadores hipotéticos, y llegando a la conclusión que sí que se crearía un cierto valor añadido cuando se estaba hablando de los seis hoteles, ¿no? del proyecto de ahora. Este es el único estudio que se ha publicado ahora. Cuando la de la Cámara de Comercio dice que no tenemos información, a lo mejor otros estudios se han hecho y no se han hecho públicos. Pero me cuesta muchísimo pensar que un estudio bien hecho, económico, del impacto de cualquier cosa se haga del estilo en este lugar, teniendo en cuenta los mercados existentes, potenciales, rusos, chinos, de que hablaba el Sergi, el impacto que tendría esto en la demanda y la oferta de trabajo en el territorio, las articulaciones productivas con los sectores locales inexistentes en el caso de un complejo de este tipo, los costes asociados en términos de viabilidad, de vivienda también, porque esto tiene un impacto sobre el mercado de la vivienda de los trabajadores que vienen a vivir en esta área. Me cuesta muchísimo pensar que de un estudio bien hecho de este tipo se puedan sacar conclusiones positivas para el territorio. Y en todos casos me gustaría que esto se hiciera. Y precisamente lo que me gustaría que el rector promoviera en esta universidad es una mesa de trabajo, no una mesa de trabajo como parece que ha sugerido él, para cuando se haya hecho la troca, para velar que todo vaya bien y que no se infrinjan criterios de sostenibilidad, que ahí la URB no pintará nada, ¿no? Es que la URB denuncia a la troca el día que se descubra, como no hará falta esperar mucho, que los trabajadores precarios no tendrán ni el sueldo para poder vivir a un radio de 30 kilómetros de donde trabajan o cosas del estilo. No, que esta evaluación, esta investigación, que tiene que llevar a un pronunciamiento sobre la deseabilidad o no del proyecto, sea anterior a la decisión final sobre el proyecto. Sabiendo que en cuanto se haya aprobado el PDU, en cuanto la Caixa haya vendido los solares en Gasol y Gasol se haya buscado otro comprador, el comprador hará lo que quiera. Ahí no le podemos decir al comprador, no, el casino no nos gusta, haz otra cosa. No, él tendrá el permiso legal para hacer lo que quiera. Es precisamente ahí, es el momento anterior, el momento sobre la destinación de uso de estos terrenos, que debería de ser el momento crítico en que las instituciones y el Estado evalúan las opciones, las posibilidades sobre estos terrenos. Y finalmente, dos cositas sobre Hard Rock Empresa. Esto me ha captado la atención porque en una de las jornadas de la plataforma un compañero dijo que Hard Rock es conocida como una empresa campeona del trabajo precario, de la precarización de los trabajadores. Yo esto no lo sabía, me lo podía imaginar, ¿eh? No lo sabía, he ido a buscar un poco de información, y de hecho es así. O sea, hay muchas de las grandes marcas globales, mundiales, del sector del entretenimiento, que precarizan trabajadores, que viven básicamente, que fundan su modelo de negocio en la precarización extrema y la externalización del trabajo. Y Hard Rock es una de estas. Especialmente en Estados Unidos, donde también los marcos de regulación laboral son muy diferentes que aquí, pero nosotros sabemos que nosotros venimos de
15 años después de la crisis de precarización continua del mercado del trabajo. Bien, lo que yo digo es el trabajo precario y mal pagado, discontinuo, externalizado, de por sí es malo, es malísimo. Cuando hablamos de los impactos económicos de un proyecto de este tipo, hay que tener en cuenta de qué hablamos cuando hablamos de impactos económicos. Los impactos económicos son puestos de trabajo y contratas a los suministradores de servicios del territorio. Un macro resort all inclusive, contratas a los servicios añadidos lo mínimo y trabajo precario lo mínimo. O sea que los impactos económicos de tener ahí una droga o que la misma capacidad hotelera se distribuya por toda la provincia de Tarragona en formato de pequeños hoteles rurales, de turismo del vino en el Priorato o en la Terra Alta, en turismo, empresas de turismo activo, es completamente diferente. Claro, se dice, sí, pero el inversor quiere hacer el casino, no quiere hacer el turismo rural en el Priorato, claro. Esto también habría que verlo, porque hay historias de éxito en, en esta región de inversión privada en microproyectos turísticos que sí que han tenido un impacto económico muy interesante en el territorio. Y hay que haber la capacidad de dirigir estos esfuerzos. Pero lo que está claro es que es otro macro complejo basado en el trabajo precario, que es un trabajo precario que precariza la vida de los trabajadores, que genera presiones en la seguridad social, que incluso puede llegar, como pasó durante la primera crisis del 2008, impactos de polarización extrema en la sociedad, ¿no? De, vienen estos, se nos roban el trabajo, que es el discurso sobre que está ganando la derecha en toda Europa. De personas, y esto insisto porque también me ocupo directamente de ello, de personas que no llegan a tener el sueldo suficiente para poder vivir cerca de sus lugares de trabajo porque el mercado de la vivienda está siendo secuestrado por las plataformas turísticas. Y esto es otro tema que a lo mejor organizamos otra jornada porque también en Tarragona esto ha llegado y está petando. ¿Qué significa no poder vivir cerca del lugar de trabajo? ¿Significa precarización de la vida? ¿Significa commuting de una hora para volver a casa en vez de 10 minutos? O sea, falta de conciliación familiar, problemas de estrés, de salud mental. Todo lo que están viviendo los trabajadores de Barcelona, que en una ciudad, una gran ciudad turística, lo estamos teniendo, lo estamos viendo, también lo tenemos en, en nuestro territorio. Y esto podría crecer de forma muy fuerte en los próximos años, con una recuperación del turismo que genera beneficios para los de siempre y los costes sociales redistribuidos hacia la ciudadanía en forma de trabajadores o en formas de vecinos a que le estamos recortando espacios de vida. Bien, y para acabar, y supongo que luego también esto Aitana lo retomas tú, ¿qué tiene que hacer la URD? Claro, a mí no me gusta que hayan pronunciamientos, firmas de manifestos de por parte de una institución pública de recerca, donde si vosotros ahora dais una vuelta para todos los departamentos de la universidad, no vais a encontrar a nadie que os diga que le gusta y que científicamente, académicamente, puede defender el impacto positivo de un proyecto de este tipo. Esto no sé, no tiene cabida en esta universidad. Entonces, que se pronuncien los órganos oficiales después de una reflexión. En segundo lugar, y esta es una cosa que ya le he transmitido personalmente al rector, yo creo que la universidad tiene los recursos, el conocimiento, como se ve, acaban de estrenar un plan estratégico, cocinado aquí dentro de la universidad y transferido al territorio. La universidad tiene que tener la capacidad de los recursos de intervenir científicamente en este debate, de producir
conocimiento útil para que no te salgan los de siempre diciéndote no tenéis la información para poder opinar sobre esto. Pues sí la tengo. Yo soy catedrático de turismo y seguramente entiendo mucho mejor de cómo funciona la economía turística que la señora de la Cámara de Comercio de Zaragoza. A mí me gustaría que la universidad hiciera oficial este tipo de posicionamiento, pero no es un problema económico, porque ahí entran los derechos, entran los antropólogos, el tema del juego de azar, más allá incluso de la ludopatía, que es un tema serio que creo yo profesionalmente no conozco tanto, pero el tema de cómo se transforman las sociedades cercanas a los lugares donde hay grandes casinos, es un tema, por ejemplo, que en la literatura de antropología del turismo está muy estudiado, ¿no? La vulnerabilización de una parte de la sociedad en torno al juego de azar, ¿no? Es un tema. Cuando hablamos de las maquinillas en el bar de los chinos, pues sí, es un drama. Cuando hablamos de un casino de 1000 máquinas, parece que como se nada. Incluso se han rebajado las defensas sociales a poder acceder a estos espacios en todo este recurrido de fantasmas, que es lo que nos ha llevado hasta ahora. Tenemos un nuevo instituto, el IURESCAT, el Instituto sobre la Transición Energética y Sostenibilidad, bla, bla, bla. Pues el IURESCAT es un lugar perfecto, yo creo, dentro de esta universidad, para que se lleve a cabo un estudio multidisciplinar o transdisciplinar completo. Pero claro, ¿quién paga este estudio? Bueno, habrá que sacar recursos de algún sitio, pero cuando interesa buscar dinero para algún proyecto específico se encuentra. Yo creo que se puede hacer también en este caso, y si no, seremos los voluntarios profesores de la universidad que trabajamos 70 horas a la semana y trabajaremos 75 para intentar decir cuatro cosas que tengan un mínimo de sentido en este debate. Gracias. Bueno, gracias. Yo creo que no paro, porque yo he vist una miqueta al cap. Bé, doncs en la línia del que s'ha dit, jo en el meu cas vaig exposar qüestions potser més aterrades, algunes potser més àrides que altres, perquè el que vaig a fer és una aproximació d'una banda... d'una banda, una aproximació jurídica i sobretot ambiental d'aquest projecte o això que estem parlant, no? Que tampoc se sap exactament, com ja ha dit el Sergi abans, de què es tracta, no? Però que evidentment doncs, ens amoïna, perquè considerem que té un impacte brutal en termes ambientals, en termes econòmics, en termes socials, en diferents termes, i potser doncs, és ara el moment de frenar, no? Es val prevenir que curar, doncs realment d'això es tracta. No? Per això doncs, jo he plantejat aquestes paraules una mica des d'on venim, on som i cap on anem. No? D'on venim? Doncs per entendre d'on venim, per aterrar tot això que ha dit el Sergi, doncs venim d'aquesta llei del 1989 que crea doncs, aquesta figura del Centre de Recreació i Turístic i que doncs, defineix què entenem per aquests centres a efectes legals i per tant efectes de tot això que s'ha derivat després. I com veieu, doncs, estableix uns mínims, no?, d'una inversió mínima inicial de 30.000 milions de pessetes, en aquell llavors pessetes, clar, una superfície mínima de 500 hectàrees, un mínim de 20 atraccions mecàniques, un mínim de 1.500 llocs de treball, no sé si ho m'ha assolit, no?, però bueno, després, bueno, tots aquests requisits, d'acord? D'altra banda, i també d'on ve aquestes propietats, no? És que sobtadament no? És un projecte econòmic, al final, no? Una finalitat econòmica, que es vehicula a través d'una expropiació forçosa. No? Aquesta llei estableix que el beneficiari, el que se li adjudica el concurs de la instal·lació del centre recreatiu, serà el beneficiari d'aquesta expropiació per interès social, no? S'ha dit que és d'utilitat pública, però realment és d'interès social que ve a ser similar i el que permet és que hi hagi un tercer, que no és l'administració pública, que es beneficiï. Però aquí es va decidir que hi havia aquest interès social perquè sigui la Generalitat de Catalunya qui dugués a terme aquesta expropiació i que la dugués en aquell moment a
Anheuser-Busch Companies Inc., no? Que després tot això doncs, ha anat canviant de mans, per dur a terme doncs, aquesta... això. No? No obstant, ni també s'estableix quina és la finalitat de l'expropiació que s'entendrà completa en aquests àmbits quan s'hagi realitzat íntegrament la urbanització del sòl de la fase sòl que correspongui, no? Ho diu d'aquesta manera, i efectuar les obres en el projecte aprovat pel Govern de la Generalitat. Vale. Bueno, però s'estableix aquesta necessitat, sembla, pública, no? D'expropiar aquests terrenys per crear doncs, llocs de treball, etc. Això s'acaba aterrant i concretant en aquest decret pel qual es crea aquest centre recreatiu turístic a Vilaseca i Salou, que va ser impugnat perquè es va entendre doncs, que allò no generava interès social per tota Catalunya, sinó que realment hi havia un benefici i un lucre privat. No, no obstant això, va arribar al Tribunal Suprem i el Suprem va decidir doncs, que sí, que era discrecionalitat del legislador, en aquest cas determinar què s'entenia per interès social i que això, segons ells, doncs, entrava dintre d'aquesta definició, la qual cosa doncs, també pot ser discutible, no? I que per tant l'expropiació estava ben feta. Vale? Fins aquí, bueno, ens crea PortAventura, tot això que hem parlat. No? Però és que després, el 2014, s'il·luminen, no? Hi ha aquesta llei que modifica aquesta llei primigènia, diguéssim, per la qual justifica tot això que està passant. I què passa amb aquesta llei? Pues que modifica aquesta llei 289 i què ens trobem? Que afegeix dues disposicions addicionals. Una en la qual incorpora tot el tema del joc, tota l'admissió de les activitats de jocs i apostes que inicialment no estaven previstes com que es pogués fer en aquests centres, tot i que exceptua el parc temàtic, però bé, ja hem vist que hi ha unes, no? I després, en relació amb l'edificabilitat, ho deriva el planejament urbanístic, estableix el que es concretarà i se segueix establint aquest 30% de la superfície total en el sòl destinat als residencials, hotelers i de joc i apostes, i després deixa aquesta porta oberta també de que els usos dels sòls es puguin reordenar amb una modificació del planejament urbanístic municipal, etc. No? Per tant, obre aquesta porta, no? que dona lloc a que estem parlant avui en dia de tot això. I després doncs, també afegeix aquesta altra disposició addicional segona doncs, per fer a mida, no? Tot això que s'està gestant des de, i donar-li doncs, legalitat, per així dir-ho, i s'estableix aquesta possibilitat de, o aquesta necessitat de fer un pla director urbanístic, que és el que s'està gestant ara, com veurem, i diu aquí que es pot reordenar l'àmbit centre residencial turístic de Vilaseca i Salou i establir els paràmetres corresponents pels diferents usos, inclosos els dels jocs i apostes. No? No obstant això, evidentment, aquest pla director ha de classificar i qualificar el sòl, no? És a dir, si són urbanitzables, etc., i quins usos han d'haver allà, però diu que s'ha de fer de manera compatible amb les determinacions del pla territorial parcial del Camp de Tarragona. Aquí, Sergi, tu en saps més d'això, no? Però, bueno, realment és compatible el que s'està fent amb aquest pla? Seria una pregunta a llançar. I d'acord amb el pla director urbanístic del sistema Constaner, el PEDUSC, famós que coneixem també pel tema de la platja llarga, per exemple, quan es va voler fer el passeig, etc. I també el règim normatiu del Pla d'Espais d'Interès Natural, el SPEIN, no? Perquè no oblidem que aquesta zona també està propera a diferents parcs, diferents plans d'espais d'interès natural, no? Com és la Sèquia Major, o inclús doncs, el Parc de Vinyana, o altres que tenen un interès natural que també s'ha doncs, de tenir en compte. No? I bé, diu altres determinacions, com l'informe previ favorable del Consorci, que suposo que en aquest cas l'és, no? Bé, d'altra banda, com deia el Sergi, aquí ens trobem amb que no s'ha construït tot, no?, en el seu moment, sinó que hi va haver una part dels terrenys que no es van construir. Clar, a mi se'm planteja el dubte què ha passat amb aquests terrenys on no es va construir i si existeix el dret a retaxació i reversió. Doncs ara com ara, les sentències que hi ha hagut en les quals s'ha plantejat doncs, aquesta possible reversió o retaxació, la retaxació s'ha negat dient que no és dret urbanístic, sinó que és dret expropiatari, que llavors no existia la llei d'urbanisme i per tant no es pot retaxar, però el que més m'ha sorprès és dir que la finalitat, és a dir, que s'han
ja estem com a completa la finalitat de l'expropiació. Però és, home, no sé fins a quin punt realment és completa. No? Si parlem d'aquells mínims, potser els mínims sí que estan oberts, però hi ha una zona que no s'està fent res i que potser realment no s'està complint la finalitat. No? I ens trobem ara en què hi ha aquest pla de director urbanístic de reordinació de l'àmbit del CRT de Vilaseca i Salou, que s'està revisant, s'està modificant. Per què? Precisament perquè hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia del 2020 que declara la nulitat de ple dret del pla director del 2016, precisament per una cosa important que ha dit el Sergi també, la ubicació dels espais lliures i equipaments del sector, que veuen limitar la seva funcionalitat i gaudi col·lectiu, primer, i diuen trobar-se situats en una zona d'accidents greus provenents de la indústria química. No? Llavors aquí és el Tribunal Superior de Justícia que posa l'alarma en tot això i que força aquesta modificació del pla director urbanístic. No? Si mirem, aquí avui el meu ordinador m'ha fet boicot i no m'ha deixat copiar, no m'ha deixat de pantallazo i el que volia és que no sé per què no es veu ara. D'una banda, tenia, que ja ha dit el Sergi, no, que és aquesta L, que seria l'afectada, que com veieu doncs, són tot ara mateix doncs, zones verdes, podria anar al sentit de molts espais abandonats, sí, coses sense edificar, no? I, d'altra banda, si ens fixem en el mapa, és una llei que obliga a sotmetre a avaluació ambiental no només els projectes, sinó també els plans, no? Aquí no deixen d'estar davant d'un pla, que és un pla director, i, per tant, s'ha de sotmetre a avaluació ambiental estratègica. No? No obstant, en aquest cas es sol·licita aquesta avaluació i es sol·licita la simplificada. A mi em sorprèn també que es diu que no es sotmet a l'ordinària perquè no té efecte significatiu sobre el medi ambient, però bueno, clar, un concepte tan, que es diu jurídicament indeterminat, no? Què vol dir efecte significatiu sobre el medi ambient? Doncs pues dependrà de qui defineixi què vol dir això, no? Per alguns serà una cosa més àmplia, més greu, i per altres no tant. No? Però en qualsevol cas, sí que en el seu dia doncs, es va fer aquest informe ambiental estratègic i com veieu en aquest informe s'avaluen doncs, diferents qüestions. La connectivitat ecològica d'aquest pla director que es diu que no és correcte, no? Perquè no es garanteix aquesta connectivitat i per tant s'ha de remodificar. En relació amb la mobilitat sostenible, també sí que es parla dels desplaçaments en modes no motoritzats, enfoquen el vehicle privat, de potenciar transport públic, de qualitat de l'aire. Aquí m'acaba de dir que estava malament del tot, però bé. El pla de compensacions que s'exigeix per als impactes ambientals que comporta, es posa sobre la taula aquests dades de l'autoritat portuària, també la protecció de la xarxa Natura 2000 dels prats del Vinyana de Sequemiajó, s'analitza unes mesures alternatives de conservació i restauració que es preveuen al Golf Sud, l'únic que es posa sobre manifest la inundabilitat d'aquella zona amb perillositat greu, i també doncs, parla dels elements ambientals de gran valor que hi existeixen allà, o sigui, ho diu expressament informe, i que acumulen pressions ambientals diverses, o sigui que això sí que hi és, no? I posa sobre la taula la responsabilitat ambiental sobre aquells impactes que hi pugui haver. També analitza la inundabilitat i en el projecte es veu que es proposa posar un dic per no afectar a la xarxa, però es diu que aquest dic no té cap lloc, no té cap sentit que estigui allà. I també es parla de pressupostos i quan se pretenen executar les mesures ambientals i resulta que el pla director no acaba de determinar quan s'hauran d'executar aquestes mesures. I d'altra banda, la relació amb el canvi climàtic, que considero un tema doncs, prou rellevant i prou important a les d'ara, es remet a l'informe que estableix l'Oficina de Canvi Climàtic de Catalunya. I sí que doncs, agafa algunes conclusions d'aquest informe, com parla d'errors de càlcul en l'emissió de mobilitat generada entre el 2016 i el 2022, diu que cal tenir en compte l'impacte sobre el canvi climàtic que generarà el pla especial, quan aquesta modificació preveu redactar per definir les infraestructures externes diàries. També parla dels anteriors informes en relació amb aquesta oficina, la necessitat d'estudiar el criteri de corresponsabilitat del promotor i els gestors,
Han parlat del finançament i el manteniment de les mesures de mitigació, de gasos d'efecte hivernacle... Bueno, bé, treu coses sobre la palestra diferents aspectes que considera que no són correctes. No? I per això, avui en dia, aquest informe ambiental determina que aquesta modificació que es pretén del pla director urbanístic, al final és el que pot justificar que es faci el Hard Rock, diu que no assoleix el nivell de sostenibilitat ambiental requerit. De fet, ho he copiat amb paraules textuals, no? Perquè veieu que ho diu així aquest informe, i per això l'informe desfavorable. No? Per tant, fins que aquest informe no sigui favorable, no es podrà seguir endavant. No? Però bé, tenim aquesta qüestió que ja qüestiona aquesta situació. On som ambientalment parlant i cap on anem? Bé, doncs, com ja ha quedat palès, estem davant d'una situació ambiental d'emergència energètica, climàtica i social. No, no cal potser que ens neixi perquè ja s'ha dit en els altres àmbits. Hi ha hagut moltes declaracions institucionals acordant doncs, que hi ha aquesta emergència climàtica i per tant s'han d'aplicar mesures. Però no només han sigut declaracions polítiques, sinó que s'ha plasmat en lleis que són vinculants, no? Des del Tractat Internacional de l'Acord de París de 2015, que entre altres coses el que vol, el que pretén és que la temperatura del planeta no augmenti més d'un grau i mig, no? I com a molt 2 graus, i pretén assolir la neutralitat climàtica pel 2050, és a dir, que els gasos d'efecte hivernacle, doncs, tant el que s'emet com el que s'absorbeix, doncs, arribi a zero, no? I per això s'estan doncs, fent molts esforços per assolir això, i això és una cosa que afecta transversalment a totes les polítiques, no? I a tots els sectors de la societat. Això s'ha transformat en polítiques i normatives de la Unió Europea que, de fet, s'han traslladat Catalunya i s'han traslladat també a l'estat espanyol, primer amb la llei de canvi climàtic del 2016 i després l'any passat amb la llei estatal de canvi climàtic i transició energètica, no? En la qual doncs, tots els països s'han vinculat de forma obligatòria a complir amb uns objectius que s'han de transformar en unes mesures concretes, no? I que estem veient que aquest projecte va totalment en contra del que es pretén, no? Estem com de forma oposada, no? Però és que el canvi climàtic ve a ser una cosa més de tantes, en el sentit de que, i no és per alarmar a la població, no? Però hi ha uns estudis de Johan Stockholm que ha classificat 9 límits planetaris, no? És a dir, ha avaluat com estem, la salut del planeta quina és, no? Doncs bastant dolenta, diguéssim, no? I llavors estableix cap on anem, no? Del que estem fent i les mesures que hauríem d'aplicar doncs per no arribar, fins i tot hi ha gent que parla d'extingir-nos com a espècie humana, no? Que potser el planeta podria continuar, però que nosaltres doncs potser no, no? Una d'elles és el canvi climàtic, però també hi ha la integritat de la biosfera, el canvi en l'usos del sol també és greu perquè també té unes afectacions en el planeta greus a què es destina el sol, com aquest exemple. L'ús de l'aigua dolça, no? Que cada cop està més contaminada o que cada cop n'hi ha menys. El fluix de biogeoquímic, l'acidificació de l'oceà, cada cop és més àcida l'aigua de l'oceà per l'activitat humana. L'esgotament de l'ozó estratosfèric, la contaminació química a través dels diferents productes i la introducció de les entitats. Bé, doncs sembla que estem ja, com són els colors taronges, ja anem doncs exaurint una mica les vides, no?, que podrien quedar aquí. Per això, doncs, tant políticament com en moviments socials, evidentment, i també jurídicament, s'està parlant de voler assolir la justícia planetària, no?, que ve a ser doncs, pensar en la justícia social i ambiental de tothom, no? I amb aquesta visió global, no? És a dir, de tot el que fem no té una afectació només en el territori, sinó que té una afectació més enllà d'això, no? Per això es parla també d'aquesta concepció del One Health, que és aquesta salut única, una sola salut, i per tant les teories i tots els avenços, si volem dir, del que s'està estudiant des de l'àmbit tant científic experimental com ciències socials i humanitàries van cap aquí, no? Cap a cercar aquesta justícia ambiental o aquesta justícia planetària. I això s'està traslladant també en un replantejament del sistema jurídic, no? Ara tenim
doncs, sí que tenim constitucions, la nostra mateixa, l'Estatut d'Autonomia, que parlen de la protecció al medi ambient adequat, no? Tota la qüestió que després es desgrana amb les diferents lleis, però sembla que aquestes lleis no estan sent del tot suficients perquè al final sembla que estiguin a disposició de què podem fer per contaminar i alhora no anar en contra d'aquesta llei. No? Llavors, també arrel de tot això està sorgint d'una banda un moviment que ja ha sorgit i que en alguns països existeix, que és d'otorgar drets a la natura, no? I per tant establir, doncs, com una altra manera de protegir el medi ambient i que en alguns llocs, doncs, sobretot a Ecuador i a Bolívia, s'està anant per aquí, que aquí s'ha començat a indagar, però també ha portat debats jurídics com el reconeixement del mar menor com a subjecte de drets, no? Perquè a priori el medi ambient és un objecte que nosaltres protegim però que no té personalitat jurídica. Doncs hi ha llocs que sí. I una altra qüestió que s'està també donant a terme és la litigació estratègica o la litigació climàtica. No? Jo plantejo que es podria portar aquest projecte davant de la justícia per entendre que el govern, amb les seves decisions que està prenent, està anant en contra de la legislació climàtica i, per tant, està incomplint aquesta llei, com s'ha fet en altres, en la litigació climàtica. Hi ha un cas que és el de l'Urgenda, no? En el qual doncs, es responsabilitza el govern neerlandès per unes emissions, llavors se li fa doncs, actuar. O a França, també, no? Que es digui a Alemanya, que s'entén que els governs no han fet prou per assolir o per establir mesures per poder assolir els reptes que planteja l'acord de París. No? Doncs potser realment també es podia plantejar en aquests termes en tant que aquest projecte va totalment en contra d'allò que sembla que s'hagi de proposar la societat i a més plasmada en una llei. No? I de cara era doncs, no voluntari sinó obligatori. Bé, en termes genèrics tenim això, però és que si anem estrictament a la llei catalana de canvi climàtic, a l'apartat de turisme, que és potser el que he volgut destacar més, veiem que aquesta llei ens diu que les mesures que s'adoptin en matèria de turisme han d'anar encaminades a un canvi cap a un model més sostenible. Promou el parlar d'un canvi cap a un model més sostenible. Menys consumidor de recursos i respectuós amb el territori? No. Per tant, ja estem incomplint aquest article que des del 2017 que és vigent. És a dir, hola, no? És a dir, i reduir la vulnerabilitat i les emissions de gasos amb efecte hivernacle. Bueno, potser això no us... tampoc, no? Però vaja, allò queda claríssim. El foment d'un model turístic que avaluï les noves situacions, tant les oportunitats com les amenaces derivades de l'impacte del canvi climàtic. Bueno, no sé si farà això o no. El tractament integral de la sostenibilitat del sector turístic, integral, no? De tot, incloent-hi els recursos, productes i destinacions. La sensibilització i formació tant dels treballadors del sector com dels turistes de l'ús sostenible de recursos. La informació és sensibilització, molt bé. Però primer el projecte ha de ser sostenible en si, no? No només hem d'estar informats i sensibilitzats. Bueno, si ho estem, no aniria, per això estem fent això, també, no? I per últim, destacar el punt 3, que també em sembla molt interessant i necessari, abordar que es diu, el govern, amb l'objectiu de reduir la vulnerabilitat davant els fenòmens meteorològics extrems i en el marc dels equips de col·laboració, ajustar els municipis que tinguin la consideració de turístics, Vilaseca, Salou, no? Tenen aquesta consideració, a disposar, en el marc de les seves competències, d'una planificació, que el Sergi ha dit abans que no existia, no? Que incorpori una avaluació de les mesures específiques per garantir els serveis bàsics municipals en època de màxima afluència turística. I els ha de donar suport. Per tant, aquest projecte ha de garantir que es pugui accedir a aquests serveis bàsics. I quins són aquests serveis bàsics? L'abastament d'aigua potable, el subministrament d'energia, la gestió de residus, el transport, la depuració d'aigües residuals urbanes i l'atenció primària a la salut. Clar, si anem a aquestes qüestions, anem desgranant. Abastament d'aigua potable. Com estem? D'aigua potable. Malament, no? Plou,
els embassaments estan buits, el Pantà de Siurana, per exemple, està fa pena, està a 5,1%. Aquí vivim gràcies al trasbassament de l'Ebre, no? A priori, per tant, trasbassament d'aigua. Si realment es generés un turisme de massa en aquest Hard Rock, encara hi hauria doncs, més població de què vestir, no? I que fins a quin punt es pot garantir això i garantir de qualitat. Subministrament d'energia, un altre meló, no? Que podríem estar hores aquí parlant d'això. Sobirania energètica, perfecte, no, ens encantaria. Som ara sobirans energèticament? No. No? Hi ha tota una voluntat no, de la transició energètica, la mateixa llei parla de transició energètica. Podem garantir el subministrament d'energia en els termes que preveu la transició energètica en aquest, si es fa el Hard Rock, en aquests tipus de projectes? Crec que no, no? O no va cap aquí la transició energètica, des del meu punt de vista. La gestió de residus, un altre problema, una altra qüestió. Ara anem amb la gestió de residus cap a la prevenció i minimització de residus, és a dir, generar com menys residus millor i si els generem, doncs reutilitzar-los o reciclar-los, valoritzar-los i com a últim l'abocador, etc. No? Aquí també ens podríem estar hores, però vaja, en un lloc tipus Port Aventura i Hard Rock es generen residus, no? Molts residus. Hi ha només matèria orgànica de tota la restauració, però també plàstics, no? Que són un problema greu, envasos o productes d'un sol ús, no? Encara que ara estiguin prohibits, no deixa de generar residus. Per tant, aquest també és un problema greu i, per tant, aquí també hi ha un problema que genera si es fes aquest projecte en el territori. El transport, bé, doncs tot el tema de la mobilitat, que bueno, també s'hauria de determinar. No? La depuració d'aigües residuals urbanes, aquest també és un problema. Hi ha poques depuradores i les que hi ha doncs no funcionen totes del tot com haurien de funcionar. Això provoca la contaminació de les aigües, també, per exemple. No? I l'atenció primària de la salut. Suposo que aquí està pensant en garantir que tothom, si té un mal de gola, pugui anar al metge i ser atès. No? Que ara, com la defensa, la plataforma de defensa de la sanitat pública sap, doncs l'atenció primària també està ferida de mort, no? Per tant, ja ara en condicions naturals hi ha malament. Però a més, si aquí sumem i entenem per salut també la ludopatia, doncs bueno, també el fet de tenir aquest tipus de coses, com és el casino, que promociona la ludopatia, al final no deixes de crear enfermetats, no? En aquest cas, com és la ludopatia. Per tant, realment, jo amb la llei a la mà veig que aquest projecte és totalment contrari a el que hauria de ser un projecte de país, com s'ha dit, no? Perquè progressar econòmicament i tant, hauria d'anar encaminat amb això. Per tant, cap on anem? Doncs des del meu punt de vista aquí, no només el govern, sinó la societat en general, però sobretot qui pren la decisió, ha de realment prendre una decisió i optar per seguir a Matrix, no? En el sentit de... Jo crec que tots tenim prou edat per saber que també estem parlant aquí, no? És a dir, o quedar-nos a Matrix i seguir amb aquest model obsolet que realment no té cap sentit i ha de ser en aquesta societat i en aquest món d'avui en dia, o realment apostar per un canvi, que és el que reclama, de totes bandes, no? És cert que el paper ho aguanta tot i les lleis ho aguanten tot, però al final és que ens hem de veure, inclús que encara que no es vulgui, ens veiem forçats a aquest canvi, no? Per tant, jo crec que és necessari, per tant, aquest model que pretén el Hard Rock no entra en aquest canvi. No hem de seguir, doncs, com deia tu, de traient els mobles a la caixa o venent-nos els interessos estrictament econòmics, no? Com s'han fet, doncs, malauradament, com normalment s'ha tendit a anar, no? Per tant, jo crec que és necessari escollir la pastilla correcta i, per tant, des del meu punt de vista, doncs, no fer aquest projecte, no? De Hard Rock i poder-lo, doncs, frenar com abans, perquè, com bé deies, el rector sembla, bueno, sembla no, està a la llista, no? La URB com a signant del manifest que vam fer a la Cambra de Comerç, no? I que ell planteja com actuar posteriori, però també hi ha aquests principis de precaució, de prevenció, etc., que evidentment
doncs s'ha d'actuar abans, no? I per tant, si es poden evitar els mals, millor. I per tant, doncs, nosaltres cridem a poder, doncs, des de la comunitat universitària, doncs, poder generar debat i generar estudis de recerca que realment doncs, siguin doncs, prou rigorosos, no? I que tinguin a veure amb tot el que desenvolupem i puguin generar coneixement entorn doncs, a aquest projecte que té un impacte directe no només al Camp de Tarragona, sinó un impacte global, no? A la societat i al planeta en general, a Catalunya, si volem parlar del projecte català, però també més enllà de les fronteres. No? Per tant, nosaltres doncs, des d'aquí ens llancem doncs, la possibilitat o us convidem a poder participar des de la comunitat universitària doncs, de totes aquelles qüestions, iniciatives que creieu oportunes des de potser un manifest, també des de la universitat, o promoure acords pels quals la universitat s'hagi de plantejar de forma doncs, jurídica, per així dir-ho, si realment s'està a favor o no d'aquest projecte, no? Ja sigui a través del Consell de Govern o el que representa tota la comunitat és el claustre universitari i també, doncs, evidentment, a través d'estudis que es puguin fer per avaluar la situació, no? D'aquests projectes que es plantegen i que, com hem vist, jo no he inventat res, tot està a les lleis, no? I els estudis científics que existeixen doncs, suposen un impacte greu per la societat i per tothom. No? Llavors, animem a fer aquestes propostes. Sí. Molt bé, moltíssimes gràcies a tres per les vostres aportacions, per posar una mica els punts sobre les is, no? I aprofundir en aquests aspectes des del rigor acadèmic, no qüestions que han sigut sempre des del dia 1 a l'argumentari per posicionar-se en contra d'aquest projecte. No m'allargo més perquè crec que també és interessant si hi ha preguntes, qüestions o si voleu fer alguna aportació, així que obrim una mica entorn de paraula abans de tancar amb l'acte. Moltes gràcies de nou i anàvem, us animo a participar. Jo la primera pregunta que em fa és com és possible que aquesta idea o aquest desastre s'hagi imposat per una opinió política. Vull dir, que a l'hora d'aprovar els pressupostos en un país resulta que un partit polític posa com a condició que una zona d'aquest país, tot el país, estiga afectat per una barbaritat com està. O sigui, només ho puc entendre des d'una òptica de corrupció. Vull dir, jo el primer que pense és que darrere d'això hi ha uns diners que arriben a aquest partit. És l'única explicació. Perquè des del punt de vista racional i científic no n'hi ha arguments. Hi ha altres personatges que apareixen en aquesta història dramàtica és la del rector. Com un rector d'una universitat pot assumir una actitud tan anticientífica que deuria de dur-li a la missió. Aquests estudiants que tinguin una base científica mínima que sàpien el que és la ciència, la investigació, l'anàlisi de la realitat i la transformació de la realitat en funció de les dades, exigiren la dimissió del set rector. No tinc res a afegir amb això, perquè en tot cas la primera part de la pregunta interpel·la als partits, no? Que tot sembla que donaran suport als pressupostos i que aquests pressupostos inclouen donar suport a, entre altres, a aquest projecte. I per tant, això qui hauria de respondre és algú que representés amb aquests tres partits polítics. I la segona part, jo crec que és que, com deia l'Aitana, si des de la comunitat universitària considerem tirar endavant algun tipus d'acció, no? Com podria ser això un manifest, no? Que posicioni com a mínim a tot el temps que vulgui de la comunitat universitària amb la línia de discutir aquest projecte, aquest
primer pas hauria de ser demanar una rectificació pública del rector, de les seues paraules i del seu posicionament a favor d'aquest projecte en nom de la universitat. Això hauria de ser, per mi, el primer pas, no? Perquè el que va dir i el que va fer no es correspon a cap presa de decisió que s'hagi tomat des de cap dels espais, no? ni com diem, ni cap claustre, ni res. No? Sense entrar ja a discutir, i com parlo això per vostè, de que això deixa molt mal cap a la universitat. És a dir, posicionar-se críticament sense una base científica al darrere que avali un cert postulat, un cert posicionament, deixa en molt, jo crec que deixa en molt mal lloc, no? La universitat, el seu màxim representant, s'adhereixi a una cosa que ni tan sols sabem el que és ni per on se sosté, però que tots aquests indicis que tenim apunten a una direcció que no és l'adequada, no? Per tant, jo crec que sí, que el moment que decidim, no? Que podem decidir com a comunitat universitària emprendre, no? Algun tipus d'això, no? És a dir, fer un posicionament crític des de PDI, els alumnes, el PAS, no? Tot, doncs hauria de començar això. Punt número 1 és que el rector se retracti, no? D'aquest suport acrític amb aquest projecte i que a partir d'aquí, no? Podria arribar a les peticions del que es consideraria adequat, no? I no demanaríem res més del que el mateix rectorat ja va fer al seu moment quan una mena d'informe que va fer el Paolo i jo l'any 2014 va sortir en algun mitjà de comunicació, l'informe el vam signar el Paolo i jo com a professors de la UAB, però no signava la UAB. Algun mitjà ho va treure, de fet algun mitjà de referència estatal ho va treure com la URB diu que està en contra de Barcelona World i al cap de dos dies va sortir rectorat, no? Una nota de premsa desmentint que la URB hagués dit res, que això ho havien dit els professors, que és el correcte. Els mitjans ho van treure d'aquesta altra manera, la URB, d'entrada, si no ho acorda, amb un claustre, amb una junta de no sé què, no diu res. I per tant, allò que al seu dia, no? La URB va fer per desmentir, no? I aclarar que la URB realment no s'havia posicionat, que aquell informe era fruit d'un posicionament de dos professors, doncs ara mateix s'hauria d'autosmenar, no? Tot podia dir, no, és que jo vaig allà, no sabia on anava, no sé què, vam fer una foto, surto que tal, perquè la URB no ha dit res, els mitjans van titular la URB dona suport a això, doncs la mateixa URB hauria de sortir i dir, escolti, la URB no ha dit res, no hem pres aquest acord a cap lloc, no? I perquè seria just i seria coherent que des de l'equip rectoral doncs, prengués aquesta decisió d'aclarir quin és l'autèntic posicionament de la URB, que ara mateix no és cap, com a institució. Bé, nosaltres vam apel·lar directament al rector en un acte que es va fer del Consell Social i bé, després vam estar parlant amb ell i vam transmetre des de la plataforma Trobem Carroc la nostra desaprovació amb el posicionament i que creiem que com a universitat doncs, no hi ha prou en aquests valors. I ell bàsicament ens va dir que la universitat sempre es posava a favor de projectes que promoguessin el desenvolupament econòmic de la zona i que si a cas ja faria estudis socials sobre com mitigar aquest impacte negatiu a la societat. I també ens va dir que la universitat havia fet ja estudis prèviament sobre aquest projecte, cosa que se'ns va dir que no és veritat. I aquest va ser totes les coses que ens va donar el rector sobre el projecte. És el que dèiem, no? Que realment s'ha d'actuar abans, no? No has d'actuar després. No, m'espero trencar la cama i després ja ho veig. Home, no, és a dir, es val actuar prèviament. I has dit una cosa molt interessant, aquells projectes en pro del desenvolupament econòmic. Ha de ser només econòmic el desenvolupament? O hem de canviar aquest xip de pensar només en termes econòmics? Què vol dir econòmic? No? També, perquè al final això tampoc aporta economia, riquesa econòmica, sinó que sembla que segueix doncs, portant mancances com ha posat molt de manifest el poble en temes de precarietat laboral i altres qüestions. No? Però qual cosa, aquesta riquesa que es parla també es té doncs, protegint els espais naturals, no? Una riquesa ecològica necessària pel planeta, per exemple. S'hauria de parlar en termes de riquesa més enllà del que són només els pèmpings, no? Els diners, sinó replantejant quin hauria de ser el PIB, que seria un altre debat, no? Que s'hauria de tenir en compte,
i la qualitat de vida, etc. No? No només els beneficis que genera a X, Y o Z. ¿Y existen instrumentos y metodologías para hacer incluso estudios profundos del impacto económico? Pero aquí se tendría que movilizar un poco la comunidad universitaria en este sentido. Cosa que un informe hecho a medida para decir si hay 10.000 camas hoteleras, 10.000 plazas hoteleras, se producen 1.000 puestos de trabajo, esto no es serio. O no és tota la foto. Bueno, jo crec que la variable ambiental també juga un paper clau. Nosotros tenemos una investigadora, por ejemplo, en el Departamento de Economía, que se ocupa de hacer impacto ambiental. A mí no me resulta que esta haya sido consultada para hacer este tipo de estudios. Tenemos personas que se ocupan de demanda y oferta de trabajo y de cómo cambian las condiciones de presión en las arcas públicas de la seguridad social en relación con el tipo de trabajo que se produce. O sea, cuando te dicen 17.000 puestos de trabajo, la siguiente pregunta es ¿qué puestos de trabajo son? ¿Es una fuerza de trabajo temporal que tiene que ser importada aquí? ¿Es una fuerza de trabajo endógena que puede vivirla con su sueldo en este territorio? O sea, es una cuestión muy compleja. ¿Algú més s'anima? En tot cas, el que podem dir és que si aquí hi ha membres de la comunitat universitària, que deies, els alumnes, i algú està interessat en tirar endavant algun tipus d'iniciativa, no? La línia del que comentaves, no? De fer alguna mena de manifest, que puguem recollir una sèrie d'adhesions, no? Per poder fer arribar al rectorat, per poder també fer arribar de cara enfora, no? Per marcar aquest posicionament, diríem, una opinió crítica, no? Dins de la mateixa universitat, que si teniu a bé, doncs al final podem recollir una miqueta de mailing o de telèfon, i podem estar en contacte per elaborar un mínim de manifest o de presa de posició, no? La idea aquesta de que vau arribar a l'equip rectoral i també de cara fora de dir que a l'hora bé hi ha 500 persones que no opinen el mateix que opina el rector, no? I ajudar a equilibrar aquesta balança. Si el mateix rectorat no ho fa de modo propi, que crec que seria el just i l'adequat, doncs com a mínim forçar, no? des del conjunt de la comunitat que aquest posicionament a nivell mediàtic doncs quedi el més equilibrat possible, no? I que no tothom cregui que a nivell de l'opinió pública, com jo penso que s'ha intentat fer colar, és que l'ORB no dona l'aval, no, amb aquest projecte, i això, com diem, no és així, ni a nivell oficial, ni tampoc a nivell de la quantitat de gent, perquè no han fet cap referèndum, ni s'ha votat, ni s'ha debatut a cap lloc. Per tant, jo crec que és just, no, que com a mi, des de la gent de la base, els que estem formant part, no, d'aquesta, poc o molt, no, d'aquesta universitat, ens movem per intentar, doncs, forçar aquest moviment per part del rectorat, i si no l'aconseguim, doncs com a mínim mostrar, no, de cara enfora i de cara endins això. No? Llavors, ja dic, si hi ha algú aquí que creu que vol contribuir, no, a l'elaboració d'aquest posicionament, doncs ens posem d'acord i en 2 o 3 dies redactem un petit document i muntem un fòrum o el que sigui i comencem a recollir adhesions. No? És el que volia comentar. Però... Bueno, jo tinc la sort que soc l'oscal de la universitat, per tant, quan tinguem això avançat en el proper claustre, que em sembla que serà més de maig o juny, per concretar doncs, la pregunta del rector i tot això, doncs, podria poder apuntar a mi. A tots els espais que jo crec que cada un d'altres membres de la comunitat universitària formen part, bueno, que ho cregui a dient, jo ja ho vaig fer, no? Formo part de la Junta de Facultat de la Facultat de Turisme i Geografia com a professor associat, i una de les coses que vaig comentar al torn de pregs i preguntes és això, escolta, què és això del rector, si sabeu algú aquí, si aquest posicionament, no, dona sorgir, no? I em van dir, no us consta, i ho preguntarem, no? És una cosa que el dia a dia, el seu membre ja pot fer, no? I estar en el seu departament, a la seva facultat, o si com el que és el Castell, doncs com és part del claustre, doncs al moment que hi hagi això, doncs allà plantejar aquests dubtes, no? O demanar aquestes explicacions, no? O aquestes rectificacions.
tant de vol dir que es faci el claustre, ja hi havia hagut una reconsideració per part del rector d'aquestes declaracions o posada en escena, hi ha ajudat doncs, a situar quin és el posicionament real de la URB i tant de bo també haguem pogut crear un grup el més gran possible, el més transversal possible, més crític, no?, amb aquesta visió a priori positiva que diu el rector, doncs nosaltres partim d'una posició a priori negativa, a falta, com diem, tots els dades per poder analitzar correctament un projecte, no falta que en un munt, però tot allò que tenim damunt de la taula, el que estem veient és que això no és l'adequat, no?, i que això també pugui arribar al màxim número de gent, no?, perquè doncs, la gent de la societat al final és el que acaba també pressionant, no?, aquestes decisions, com dia abans, no polítiques, clar, no és el mateix que en determinats partits s'hagin posicionat a favor d'això, o com a mínim per passiva i donin suport, si aquí doncs, tinguéssim una mobilització cada setmana tallant no sé què, no, podem barricar, no? Sí, o sigui, és així, o sigui, moltes decisions polítiques se prenen en tant en quant hi ha un moviment, no?, de fondo, que fa tensionar les decisions d'aquests partits. Ara mateix, amb tota la força que està fent la plataforma, però encara és una part, diguéssim, petita, no?, perquè tots els altres agents, oh, les cambres de comerç, els equips, els tots ja estan a favor. Doncs clar, el posicionament d'un castellà, doncs, a favor, no?, perquè al final, qui diu que no, doncs aquells. El que hem de treballar és per intentar ampliar el màxim possible aquest no, o aquest dubte, o aquesta crítica, no?, al voltant del que està reivindicant la plataforma, però que tant de bo sortís una cambra de comerç, sortís una associació hotelera o sortís més associacions amb pronunciaments clars i contundents i continuats amb el temps, no? I no, amb això no, o no, tenim aquests dubtes i clar, ara mateix mediàticament el relat, no?, que és la famosa paraula, no?, la paraula és el relat, doncs, bueno, a nivell global va guanyant, no?, el posicionament de que això és bo, no?, els llocs de treball, és que jo m'he quedat parat buscant informació. Dic, a veure de quants llocs de treball parlen ara, no?, perquè jo tenia lo dels 17.000, que això ho vam dir fa temps, i trobo que està això de 12.000, la setmana passada, bueno, estem igual. N'hem perdut. N'hem perdut 5 o 6 mesos del camí, però encara no continuen amb la matraca aquesta, no? I el contrarreglar, no? L'hem d'acabar de construir de manera més alta veu. Jo, quizá, me gustaría también añadir una cosa que es verdad, nosotros tenemos un papel aquí y que también tenemos que tener en cuenta que se ha creado, afortunadamente, una alianza amplia de movimientos sociales y también de fuerzas políticas que en todos casos se están posicionando críticamente sobre el desarrollismo en el turismo y las movilidades. Y aquí no entra solo la Roca, entra el tercer terminal del aeropuerto, entrarán las Olimpiadas, se vuelven a hablarse de esto, el cuarto cinturón. O sea, todo lo que, como decía este señor antes, no se entiende cómo políticamente se sostiene, y sin poner nombres, que un partido que pone en 45 lugares de su programa electoral la sostenibilidad y la transición energética ponga de condición para desbloquear un presupuesto de la Generalitat tres proyectos que van en una dirección que todos sabemos, todos saben, toda la opinión pública mundial hoy tiene los instrumentos para saberla, que van en la dirección opuesta. A mí me gustaría coger coger un votante X de este partido y decir, pero ¿tú qué piensas de todo esto? Porque ha habido un cortocircuito total entre la política y la conflicto, es decir, la ciudadanía desde este punto de vista. No se entiende. Yo no creo tampoco que sea necesariamente una cuestión de corrupción. Por si acaso una cuestión de poder, de control, de perpetrar estructuras de poder que están muy sentadas en este territorio, por ejemplo, en torno a la Caixa, el papel que juega la Caixa, esto seguro que sí. Pero que si para poner tu alcalde en este lugar me tienes que decir el contrario de lo que ha dicho tu programa electoral, esto yo no lo entiendo. Y esta es una cuestión que se puede trasladar a muchos otros ámbitos de las batallas políticas que se están llevando a cabo ahora. Y celebro que, me parece, el 4 de marzo habrá una gran manifestación en Barcelona donde todas estas luchas se van reuniendo bajo un mismo lema. El tema del turismo es un problema fundamental porque hasta hace poco se hablaba de turismo solo en términos sectoriales y económicos, donde a lo mejor los numeritos de los 17.000 podían tener sentido, pero ya son reñosos,
que estamos hablando de turismo y territorio con una aproximación incluso conceptual completamente diferente. Y parece que la política sigue anclada en una visión desarrollista del siglo XX que no avanza en este sentido. Jo volia només fer un apunt, no, de que aquest tipus de projectes, a part que es posa l'economia al centre, no, de tot, el missatge que ens estan donant és legitimar la precarització laboral. No? Jo estic treballant a serveis socials, quan va sortir PortAventura, quantitat de famílies que se n'anaven a treballar a PortAventura amb sous que no permetien la subsistència familiar. No? El missatge que estem donant, jo també soc professora associada aquí a la universitat, que estem donant a tota la comunitat de l'alumnat és: apostem per aquesta precarietat laboral, i aquest és el model que hem de seguir. Per tant, això jo crec que és important que reverteixi d'alguna manera, no? I també tot el tema de la salut mental, això és vital, o sigui, és com legitimem precarietat laboral, legitimem que la salut mental ens importa altres vitos també, no? Quan està molt precari tot el tema de la salut mental pública també. O sigui que és un desastre en tots els sentits, no només ho volia ficar. Sí, jo crec que volia comentar és que avui hem d'aconseguir que des de la mateixa universitat s'obre aquest debat de quin tipus de desenvolupament econòmic volem aquí al territori, que se generin els models que realment siguin sostenibles, que realment analitzen les càrregues que pot suportar el territori sobre aquest tipus d'iniciatives. I jo crec que això seria molt interessant, no? Que davant d'aquesta plantada, no? Que podeu fer des de les diferents departaments, no? I des de les diferents professors i professores, no? D'allà a la universitat, és que se doni la base, no? Per a poder parlar en aquests termes. I després també que se nos estava venent per fascicles, d'alguna manera, tot un projecte global de la implantació d'un tipus de desenvolupament econòmic que va en contra de tots els principis bàsics de la sostenibilitat. Perquè també el contradic que s'està plantejant en el projecte de Canipo, que és el Next Generation, no? Aquest famós que va anunciar un platillo la setmana passada, és per a créixer de manera exponencial a la de creuers i que vendran que a ser els consumidors, no? De PortAventura, de Ferrari Land. De fet, el Ferrari Land es va plantificar ja pensant en les navieres italians perquè vinguessin per veure el Ferrari Land, perquè era el mercat que havia en ment, etcètera, etcètera. I per això el Port de Tarragona s'està matant per intentar que Tarragona sigui lloc d'inici i de final de tots els circuits de creuers perquè després aquests creueristes vinguin, doncs això, a Ferro, al PortAventura i estiguin tan contents amb el sol i playa i aquest tipus de desarrollisme, no? I de tipus de consum tan voraç i tan de monocultiu que ens porta la precarietat total absoluta. Llavors jo crec que aquí seria interessant, no? Aquesta passa, no? Per obrir i generar un model, no? Des de l'acadèmia, de dir hauríem d'anar cap a aquesta altra banda i plantejar, doncs, una alternativa de cara a tot el que se'ns ha implantat. Doncs sí, agafem el meu testimoni. Sí, aquesta part de la necessitat del planejament territorial també hauria d'estar a la part alta, no? De les peticions, no? Perquè tindre un bon model, un bon pla, diguéssim, no és sinònim de que sigui un èxit tot, però com a mínim és on fixes tu aquest camí a seguir, no? D'acord a la realitat de cada moment. No? És cert que ara el pla territorial que tenim, que és una mica l'eina, no? De planificació, és de l'any 2010, però clar, es va fer el paradigma d'allò que passava abans de petar la bombolla, per tant, tot el que veiem allà és com contindre aquell creixement i per tant, ara això ja no mos és útil, no? Perquè ja no està passant allò que passava mentre es feia el pla i potser seria hora d'exigir o reivindicar que certament aquell qui té la potestat d'elaborar, de fer la planificació, que en aquest cas a Catalunya aquest tipus de plans són la Generalitat de Catalunya, doncs exigir que hi hagi una revisió, una adequació, una reelaboració d'aquell pla territorial que no està sent útil pels reptes que tenim com a societat. I aquí, des del punt de vista de la investigació, doncs, hi pots treballar doncs, començant a fer alguna mena d'estudis que forcin, no? Generar opinió pública sobre la necessitat d'això, més que no pas com a departament de no sé qui o un grup interdisciplinat elaborar un pla. Aquesta no és la funció
de l'acadèmia en aquest sentit, però sí contribuir a generar opinió favorable a la necessitat de tindre un pla. Aquest tipus de document que imaginem no, poder construir a mode dels manifests pot incorporar aquesta petició, no? De dir, hem de partir d'una bona planificació no, que determini, en el cas concret, perquè hi parlarem d'un tema concret, quines són algunes possibles solucions o les més desitjables o les menys lesives per a aquest espai no, de frontera, aquesta zona neutra, zona neutral, entre la química i el turisme. No? I aquí està dibuixat clarament la vocació d'aquest espai ja des de l'any 2004, que tot això s'ha passat pel forro, literalment, amb totes aquestes modificacions posteriors, com tal no, d'ajudar a la Caixa a despendre's no, d'uns terrenys. I per això jo crec, i ho he dit com a conclusió de la meva intervenció, que l'únic veritable objectiu que hi ha darrere de tot això és una mera transacció de terrenys entre un partit privat a lo públic, amb un preu caríssim, amb uns terrenys que quedaran allà de lo públic que no sabrem què fer, i que hi haurà aquí un clar guanyador, no? Que és la Caixa en aquest cas, no? Que haurà expropiat per 1 i ara vendrà per 10. No? I és així. I això és un pur procés mercantil. I t'ho estan vestint, no? Amb un, primer amb una guitarra, després amb no sé què, no? I, bueno, però hem de ser capaços de generar un veritable projecte per a aquest tros de territori, no? que és on volen ficar aquest carroc ara, no? Perquè un cop estarà el pla director urbanístic aprovat, com diu el Paolo, doncs bueno, ja a partir d'aquí podran anar fent el que els doni no la gana, no? Dintre les mans del pla director, però podran anar fent-ho i potser doncs ara faran una petita cosa i després ho faran més gran i no ho sabem, no? Abans que arribi aquest moment, hem de ser capaços de generar, no? De dir, no, aquí el que tocaria, no? Plantejar diferents alternatives, no? Entre les quals aquesta, la recuperació d'espais naturals, el canvi d'ús, no? Uns usos més tous, no? Una mena doncs, de parc urbà, no? Més amunt hi ha el de la Torre d'en Dolça, no? Doncs, bueno, hi ha moltes maneres de treballar al territori. No? Aquí tenim un petit pein, no? Que es va ampliar el 2006, el Sequer Major, amb els prats no? del costat. Bueno, doncs, tota la zona dels camps de gols pot ser fàcilment reconvertida en un espai natural, no? En què treus els pesticides i deixes de regar amb la gespa aquella. Tot allò ja es pot, d'alguna manera, que hi ha regenerat de forma natural, no? Totes les famílies d'aigua que hi ha allà. Bueno, jo crec que sí, que tenim capacitat, no competència, però sí capacitat des de la universitat de plantejar aquests reptes per instar, no? Amb aquells que veritablement tenen la potestat d'elaborar aquests plans. Sí. I per tant, incorporem, no es pot incorporar al punt del començament, gairebé del manifest, o el que surti. Bueno, moltes gràcies de nou, hem d'anar tancant l'acte ja. I no res, per últim, animar a tothom que vulgui organitzar una plataforma durant Carroc, que al final és feina de totes, organitzar-nos per aquest projecte, per fer totes, ficar tot el treball que podem, animar-nos també, com hem comentat ja, a la manifestació del dia 4 de març a Barcelona, és una manifestació que convoquem juntament amb el Quart Cinturó, amb la plataforma dels Jocs Olímpics, i per aturar l'ampliació de l'aeroport. I també dir-vos que tenim un manifest com a la Tortuga Carroc que es pot signar des de la web i que ja té més de 1.100 adhesions des de col·lectius, a persones del món de l'acadèmia, a famosos per altres àmbits i persones individuals, i que us animem a aquells que no ho heu fet a firmar, perquè és important demostrar això, no? Que són moltes veus que ens proposem contra aquest projecte, que trenquem una mica amb el missatge aquest d'unitat que se'ns està venint. I no res, moltíssimes gràcies a tothom per venir.